Pot la meva grip estar vinculada als meus trastorns de salut mental? Doncs, segons molts estudis, sí. Avui parlem del sistema immunològic i la salut mental. Com veieu, estic molt encostipada i engripada i m'ha servit com a excusa per explicar-vos algun dels articles i despentinada que he llegit. Segons alguns articles que he llegit, alguns inclús fets a Catalunya per l'Hospital Universitari Bellvitge, si no m'equivoco, la Universitat de Barcelona, l'Hospital Universitari El Taulí de Sabadell i Cibersam, que és una associació de salut mental, diuen que sí que hi ha relació en el sistema immunològic i el possible estrès psicològic o alguns dels símptomes que patim, alguns trastorns de salut mental, que fa que baixin les nostres defenses. Parlo des de la desconeixença perquè no sóc metge, ni molt menys, però el que he llegit en revistes científiques i fet per psiquiatres o òrgans que considero com centres hospitalaris d'aquí de Catalunya, que pot ser estudis bastant viables. Llavors, com afecta el sistema immunològic? Ho esteu veient, no? Estic a la merda i això també afecta reversiblement el meu estat d'ànim. És a dir, molt d'estrès em provoca un sistema immunològic amb més facilitat per agafar això, segons l'article, però deixeu-me afegir que això em perjudica a la salut mental. Al no trobar-me bé, al no sentir-me útil, estar més cops al llit i tenir més temps per pensar, a provocar un peix que es mossega la cua. És a dir, no em trobo gens bé i això no em fa sentir precisament un estat d'ànim correcte, sinó em proporciona o em tendeix més a l'ansietat, la depressió i el sentir-me, com deia, inútil i aquesta frustració de no poder fer res. En el meu cas concret, que sempre us parlo de la meva experiència, li tinc que sumar un punt que no té res a veure amb la salut mental en aquest cas, sinó amb el Covid, la Covid-19. El 2020 vaig agafar el Covid de manera molt forta, la qual em va suposar setmanes estant molt malament i em va provocar problemes pulmonars, que encara tinc, ja crònics, no només a l'asma, sinó que els meus bronquis tenen tendència a crear molta mucositat i a ofegar-se amb facilitat. El que per abans de mi era passar un resfredat o una grip, tendeixo molt ràpidament a anar a bronquitis i pneumonies, i cada any acabo amb bronquitis i pneumonies a l'hivern, amb un parell o 3, i durant l'any, com l'agafi a l'estiu ja, ho passo fatal. Això tampoc m'ajuda gaire, perquè estic amb la tos, que amb aquest dolor al respirar, que em fa mal, i no m'ajuda ni micament, ja us ho dic. Jo no sé, que confio en les revistes científiques al 100%, si és cert o no això del sistema immunològic i la salut mental. Jo sí que perquè he llegit crec realment que tenen una relació. El que sí que tinc clar és que no ajuda quan tinc dies dolents, quan no tinc ganes d'aixecar-me del llit, quan no crec ni en mi mateixa i les úniques ganes que tinc és de estar malalta. Em deprimeix molt, em fa sentir més inútil, que no serveixo per res. Si ja no servia abans, imagina't ara que no m'aguanto ni dreta, tinc febre i sóc incapaç de descansar bé. Perquè un dels problemes que tinc també és que no descansem bé. Quan estem molt resfriats, això, durant la nit no respirem bé, no descansem bé. I el no descansar no ajuda en els trastorns mentals, ni a l'estrès ni a l'ansietat. L'insomni és un dels enemics principals que tenim. Així que m'esperen uns dies durs, amb un bon refredat, de moment grip, esperant que no vagi el pulmó, encara que a l'hora de respirar ja me'l noto cargadet, però confiem en que no vagi més. I res, gràcies un cop més per seguir els meus vídeos. Avui és un vídeo una mica així exprés, però és que, hijos míos, hijas mías, perdoneu per l'expressió hijos míos, hijas mías, però és que no puc més amb la meva ànima. I ara probablement em faci algun calentet, una infusió o alguna cosa i me'n vagi al llit perquè em trobo fatal. Dir-vos que estic editant, el que passa que estic amb la pantalla i m'esgoto, la part 3 de frases que ho diu, que és així més còmica, i intentaré penjar-la demà perquè, viendo panorama, cada dia em trobo pitjor. No estic cap amunt, estic anant cap avall ara mateix de l'encostipat.
I res, que demà tindreu aquesta tercera part, ja la tinc pràcticament editada, perquè hi ha un parell de cops que pica el timbre i dic, merda, no sé què, no sé quantos. Són 2 tallets molt curts. I res, dir-vos que en principi demà us pujo la tercera part de frases que odio.